Doncs vull que ens parlis com te trobes, com te sents, perquè a més ens comentaves ara que jo no ho sabia, que és el primer cop que faràs com a entrenador de segona B, i com suposo que si li has donat una mica de seguiment a l'equip, veus que també té una afició i una grada que els hi segueix, que els apoya molt, però que també són molt exigents. Sí, està clar, és una de les desavantatges que un equip tingui tants seguidors, però bueno, en realitat els entrenadors el que volem és... són equips que puguin competir i que la gent ens exigeixi. No estar a llocs on no hi ha motivació i la gent no t'exigeix, doncs tampoc no fa gràcia anar-hi. Jo sí que conec l'Olot, el conec molt bé, perquè et dic, amb alguns he sigut company, he entrenat alguns, i amb el que deies de segona B, bueno, jo vaig estar a segona B amb el Raül, de segon entrenador al Girona, quan es va pujar a segona A. Aquesta és la meva experiència a segona B. Ah, també parlaves que et va costar molt deixar l'equip del Girona en el que estaves treballant ara, perquè és un equip molt, molt especial que en els últims anys ha estat molt bé, té jugadors molt bé. Creus que pots fer una feina que es noti d'aquesta manera en aquest equip, en l'Olot? Bé, el Girona m'ha costat deixar-lo per una cosa sentimental també, amb els nanos. Jo em sentia molt unit, ens va passar una desgràcia que encara ens va unir més, i això sempre et sap greu, pues deixar un equip a mitja temporada. És una cosa que a mi no m'agrada fer, però les circumstàncies eren molt especials. La feina que jo faré aquí, pues, possiblement en algunes coses canviarà. Això ja és futbol professional, canvia una mica la cosa. Els nanos allà eren molt joves, sortien gairebé tots del juvenil, no van a fornada, però vulguis que no, que són nanos que estan creixent. Aquí la majoria de jugadors ja porten anys competint a categories importants, ajudar els joves a seguir millorant i intentar que l'equip competeixi i jugui el millor possible. Què és el que t'ha fet canviar o què és el que t'ha fet decidir per posar-te a entrenar un equip de segona B? La categoria és molt important. Els entrenadors que volem créixer hem d'anar fent passos i hem d'anar pujant categories. De totes maneres, també reconèixer que el fet que sigui l'Olot, de saber com han treballat aquests últims anys, de saber el seriosos que són amb quant entitat, doncs, això també ajuda. Depèn d'on anar-hi només per la categoria també és absurd, perquè al final després quedes desenganyat amb moltes altres coses, però sí que és veritat que aquí a Olot estan fent les coses molt bé. Jo sóc d'aquí a la província i ho coneixem tots, que aquí s'està treballant bé, i és un, per qualsevol entrenador jove com jo, doncs és un carmel poder venir aquí. L'Olot està ara en una etapa molt... una classificació molt baixa, estem a mitja temporada o gairebé més cap al final que a mitja. I què creus que és el màxim que pots aconseguir ara per mantenir l'equip en aquesta categoria? No, ho tenim molt clar, s'han de fer pràcticament 30 punts, això és el que s'ha de fer en mitja volta, això són els números, són així, sempre són igual, 45 punts per salvar-te, segona B, és el que hem d'intentar. No mirar a llarg termini ara mateix, quan un equip està en aquesta situació, el que ha de mirar és un, dos partits, intentar fer el màxim de punts possible, ser pràctics, i a partir de llavors, si l'equip tira amunt, pues, plantejar-se altres coses. Però ara mateix aquestes dinàmiques són perilloses, perquè també l'aspecte mental influeix molt i s'ha de sortir d'aquí com sigui, el més aviat possible. I estic segur que sí, som capaços d'enllaçar bons resultats, estic segur que després l'equip es deixarà anar i demostrarà que és un molt bon equip. M'imagino que has decidit també venir aquí, a aquest equip, perquè ho veus capaç, no físicament, sinó també emocionalment, de remuntar, no? Sí, penso que sí. Conec molt bé la plantilla, no només com a jugador, sinó molts els conec com a persones. Jo crec que estan capacitats, i jo crec que estic capacitat per treure l'Olot d'aquí. De totes maneres, no soc futuròleg tampoc, però bé, conec més o menys la categoria, conec diversos equips ara ja, perquè me'ls he estat mirant últimament, i crec que l'Olot té potencial per no haver de patir. No, la categoria és complicada, això ho sabem, i que ho sabeu perfectament. L'Olot l'heu vist canviant de categoria molt, molt sovint últimament, i sempre anant amunt, i cada cop és més complicat. Això és pràcticament futbol professional, no només aquí, sinó a molts llocs, i tot costa molt, els partits són molt anivellats, petits detalls són els que els decideixen, compta molt el físic també. Per tant, hem d'adaptar-nos a la categoria, això és el primer, això és el primer que s'ha d'inculcar. El primer és competir, i després, si es pot fer més maco, pues es farà, però el primer és sortir aquesta dinàmica negativa, ser pràctics i guanyar punts. L'Elche de segona B també és un equip que ha pujat a aquesta categoria aquest any i que està en una de les primeres classificacions. Què és el que
diu l'entrenador que és un equip que realment la majoria de la plantilla són joves nous en aquesta categoria i que han sabut treballar i donar resultats. Creus que en comparació no ha fet l'Olot o li falta per fer? S'hauria de saber també la plantilla de l'Elx, d'on són els jugadors. Aquí a Olot teniu una política que em sembla fantàstica, pràcticament tots els jugadors són d'aquí i això sempre és un hàndicap a l'hora de fitxar jugadors. L'Elx sí que és veritat que va pujar l'any passat, però té un primer equip a primera, segurament que el seu mercat és molt més ampli que no pas el del Olot. De totes maneres, això és una categoria que una queda primer i l'altra últim. I el primer i l'últim poden estar molt anivellats, però sempre anirà un que estarà baix i l'altre dalt. Vull dir, no, la seva dinàmica és bona, tenen bons jugadors segur, si no, no estarien on estan, però és que això és molt, molt, molt anivellat. No veig el per què l'Olot no pot guanyar l'Elx o al revés. Però bueno, hi ha alguns que han d'estar baix i d'altres a dalt, però ja et dic, són petits detalls el que decideixen els partits, dinàmiques, aspecte mental, i ara mateix l'Olot pues, amb aquest aspecte pues, ha de sortir d'aquesta dinàmica, és el més important. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.